Tal com hem establert el protocol, comencem amb amb la representant de Barcelona en Comú, la Laia Ortiz. Laia Ortiz és llicenciada en Ciències Polítiques per la Universitat Pompeu Fabra. També està fent la llicenciatura d'Economia a la Universitat de Barcelona. Ha treballat temes distints de polítiques socials, en concret temes de polítiques de gènere en un projecte desenvolupat per l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. Ha estat diputada al Parlament de Catalunya, és diputada al Congrés ja no és diputada al Congrés de Diputats, però sí que ho està, i des de ja fa un cert temps és membre d'Iniciativa per Catalunya. Moltes gràcies. Jo, com a Barcelona en Comú, dir-vos que som, no?, una candidatura, doncs, ciutadana, amb la suma, no?, de moltíssimes organitzacions i de diverses forces polítiques, però que totes les propostes que hem anat realitzant s'han fet precisament amb la participació de milers de persones que s'han implicat en aquesta candidatura. Des de Barcelona en Comú entenem que la gestió del benestar social no es fa només des dels serveis socials, especialment lluitant des de l'origen de les causes de l'exclusió social o des de la desigualtat. Quan parlem de lluita contra la desigualtat, no ho circunscrivim a una part, no?, de benestar social. Què es pot fer des d'un ajuntament? Batallar, no?, intervenir des dels serveis socials no des d'una perspectiva assistencialista, sinó d'un canvi en les polítiques en el conjunt de l'Ajuntament. La lluita contra l'atur, no?, i la creació de llocs de treball ha de ser també una prioritat d'aquest Ajuntament. Una de les qüestions fonamentals de Barcelona en Comú en el pla de xoc pels primers mesos de governs és la generació de llocs de treball vinculats a la proximitat dels barris. Avui Barcelona té necessitats directes des de l'Ajuntament, des de la cura de persones, atenció a la gent gran, o per altra banda, rehabilitació de barris, a qüestions vinculades també a l'eficiència energètica o a la sostenibilitat, que podem crear llocs de treball directes des de l'Ajuntament. Una segona qüestió, el garantir l'accés als subministraments bàsics. El mateix amb el cas dels desnonaments. No és només una qüestió d'acompanyar en el cas d'un desallotjament. Es tracta d'intervenir i que hi hagi una taula de negociació amb les entitats financeres per acabar amb els desnonaments a la nostra ciutat. Una qüestió que és fonamental, un abordatge precisament des de la perspectiva de l'autonomia personal i de la llibertat, que és el que hem de fomentar des dels serveis socials, des d'una perspectiva transformadora, ha d'anar a una garantia de renda. I això l'Ajuntament de Barcelona ho pot fer, i una de les propostes que tenim és aquest suport econòmic d'inclusió que s'integri en el catàleg. L'educació, no? I aquest és un element fonamental. La universalització del 0-3 és una qüestió clau, i no només en la creació de més escoles bressol, sinó també el foment que en aquells barris més empobrits es creï la demanda. I això necessita una tarifa social per la universalització real de les escoles bressol. Una altra qüestió, lluitar contra la segregació escolar. No podem parlar d'escola inclusiva amb cada vegada menys recursos i tampoc amb un model d'escola que s'agrega en funció de la tipologia d'alumnat. Però el que no es pot fer, per altra banda, és fer pisos, no?, que no són suficients per cobrir la demanda, però després estigmatitzar. Creiem que pel benestar i per la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes de Barcelona, la nostra prioritat és la lluita contra les desigualtats, però també una lluita contra les desigualtats que es faci des de l'urbanisme, des de les inversions prioritàries des de l'Ajuntament, des de l'educació, des de la salut, des de tots els àmbits. El que cal són uns serveis socials, sobretot, que no gestionin la misèria, sinó que estiguin en el centre de les polítiques de benestar de l'Ajuntament de Barcelona. I a vosaltres, que sereu futurs professionals, els que us demano és que sigueu uns professionals crítics i combatius, que no us dediqueu a gestionar, diguéssim, la misèria, sinó que sigueu conscients i combatiu les desigualtats i les injustícies. Bé, en segon lloc, intervendrà el representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, en Carles Julve. Carles Julve és llicenciat en física, project manager i especialitzat en el món de les telecomunicacions. I actualment és president d'Esquerra Republicana del districte de Nou Barris i va a la llista a l'alcaldia de Barcelona en el 2011. Moltes gràcies. Com bé m'han presentat, jo soc de Nou Barris, jo soc del polígon Canyelles. A mi l'exclusió social, la pobresa i la desigualtat no me l'han d'explicar, la visc. I per què dic això?
És evident que la ciutat se'ns està partint. I és evident que no ha passat els últims 4 anys. Això ve de més enllà. A Nou Barris copem els 6 barris més pobres de la ciutat de Barcelona. El 2008, la diferència entre el barri ric i més pobre de Barcelona era de 4 cops. Ara és de 7. Com segurament les famílies més pobres, amb aquesta mobilitat que cada cop tenim més, s'estan ubicant en barris més pobres, però sobretot el que passa és que les famílies més benestants fugen d'aquests barris. I al final crearem guetos. I per tant sí que creiem que el proper mandat hem de començar per un pla de xoc claríssim en aquest sentit. De garantir els drets de la gent, de crear aquesta xarxa, diguem-ne, per quan algú cau, ha d'existir. Però el que hem de fer és garantir que ningú caigui, garantir que tothom segueixi endavant. Però l'Ajuntament pot fer moltes coses. Curt termini, plans d'ocupació. Només a través de la feina podem aconseguir que a curt termini la gent surti d'aquí. Per tant, els plans d'ocupació han d'estar molt arrelats al territori. A mig termini, la vida a Barcelona és molt cara. És un 26% més cara que la mitjana estatal. Nosaltres proposem també que hi hagi un salari mínim de ciutat, salari Barcelona, però l'Ajuntament té mecanismes per poder impulsar això, un 26% més elevat que el que marca l'estat espanyol. A llarg termini, l'única inversió, jo crec, que pot fer un estat de veritat per generar igualtat d'oportunitats és l'educació. Jo estic convençut que si posem els millors professors en aquells barris on més ho necessiten, jo crec que si fem una escola inclusiva de veritat, nosaltres creiem que la reintroducció a la sisena hora a Barcelona es pot fer, generaria més feina pels professors, es pot pagar des de consorci, podem garantir allargar l'horari escolar, i això també aniria molt bé per als pares. I sobretot l'educació ha de tenir, jo crec, molta més relació amb serveis socials. Deixem de parlar d'augmentar recursos, canviem el sistema. I per últim, per acabar, UNICEF diu 120 euros al mes a tots els nanos per intentar evitar que la pobresa infantil existeixi. I nosaltres diem que sí. Abans hem parlat de la rehabilitació, no? El tema habitatge. De tres problemes, intentem ajuntar-los i guanyem solucions. Tenim gent, sobretot del món de la construcció, aturada. Tenim gent de la qual la desnonen i tenim propietaris, i és cert, amb pisos buits perquè generalment no els poden rehabilitar o perquè els hi fa por llogar-lo. Us diran economia solidària, i tant. Cooperatives, i tant. Però també congrés dels mòbils, i tant. I també turisme, i tant. Nosaltres no renunciarem ni a l'eix social ni a l'eix nacional, perquè l'eix social és la base de tot. Volem ser la capital d'un estat a Europa, per això, per poder invertir més en tot el tema social i que tothom pugui viure dignament. La següent intervenció és per la part de la representant del Partit Popular de Catalunya, Glòria Martín Vives, que és advocada i graduada social, ha ocupat distints càrrecs dintre del partit, ha estat consellera de l'Ajuntament a les Corts, diputada al Congrés de Diputats, regidora de l'Ajuntament de Barcelona des del 2007 i presidenta del Consell del Districte de les Corts. Moltes gràcies. La vessant positiva, perquè no tot ha de ser negatiu, és que la creació de nous llocs de treball es comença a notar de forma clara en aquest inici del 2015. Però hem de tenir en compte, i aquesta és la vessant negativa, i el que ens ha de preocupar, que mentre la taxa global d'atur disminueix, les persones que porten més de 2 anys buscant feina segueixen augmentant i tenen moltes dificultats per reincorporar-se al mercat de treball. Quina és la conseqüència més immediata per a les persones afectades? És la dificultat per mantenir la seva família. Alguns poden sortir endavant pels seus propis mitjans, fent i desfent com poden, altres suportats per la família, que en aquests moments la família ha fet un paper fonamental en totes aquestes situacions. I això, què ens ha de portar? Ens ha de portar a prioritzar, sense cap tipus de dubte, les polítiques socials en favor de totes les persones, caps de família, amb fills o sense ells, joves. És fonamental acompanyar aquestes persones. Malauradament, els recursos són necessaris. Si no tenim recursos, difícilment sortirem endavant. Quan parlàvem dels recursos,
sobre que la despesa en polítiques socials ha passat en aquests anys de 183 milions el 2011 a 243 el 2015, perquè el Partit Popular el que prima és l'interès general. En el tema de l'educació, nosaltres pensem que cal defensar una educació de qualitat basada en valors, com són l'esforç i el mèrit. Després vam crear una partida específica per alimentació, per servei de berenar, sopar, pels infants sense recursos, programes d'ocupació per a col·lectius en risc d'exclusió social. Desnonaments, i la taula de desnonaments també es va incrementar en 2,5 milions els recursos. I així podia anar parlant perquè s'ha fet tant per la gent gran com per les persones amb discapacitat. S'ha destinat una partida específica per atendre's a les entitats sense afany de lucre. Aquí s'ha parlat del sistema de serveis socials assistencialista. S'ha criticat molt. El grup del Partit Popular va presentar a la comissió una proposta per establir un reglament de serveis socials on les persones no depenguessin d'aquest sistema assistencialista. Resulta que tots els grups es van posar en contra d'aquesta proposició. Nosaltres, com a mínim, farem molts fallos, pot criticar moltes coses, però coherència la tenim. I ara, només per cloure, dic que hem de mirar cap al futur. És que les persones no tinguin que dependre d'una assistència social, d'uns serveis socials, que tinguin un lloc de treball. El tema d'habitatge, mentre duri tota aquesta crisi, hem d'augmentar els esforços i els recursos en augmentar el parc d'habitatges de lloguer social. La gent gran, hem de separar, de distingir entre gent gran dependent o gent gran autònoma. El que defensem és que, com a mínim, es dobli el número d'hores d'atenció domiciliària. És fonamental perquè aquestes persones tinguin una atenció basada de qualitat. Per tant, les propostes que recull el nostre programa són propostes que es fonamenten en tot allò que hem defensat durant aquests darrers anys. Representant del Partit dels Socialistes de Catalunya, Carmen Andrés. Ella és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i postgrau en Dret Administratiu. És regidora de Nou Barris i secretària de Política Municipal de la Federació del Partit Socialista de Catalunya a Barcelona i ha col·laborat en distints projectes de cooperació amb Amèrica Llatina i Àfrica. Moltes gràcies. Doncs hem treballat des d'aquest benestar amb dues línies. Una, redistribuir la renda, i l'altra, tenir un sistema públic de serveis prestadors i garantidors d'aquest estat, amb una pota més cada dia més important, que és el tercer sector social. Ha baixat l'activitat econòmica i, per tant, l'atur s'ha incrementat d'una manera exponencial, i d'una altra banda, les decisions polítiques, les polítiques d'austeritat que venen d'Europa. Què ha passat amb aquestes polítiques d'austeritat? Una ralentització de la inversió pública i una altra, una retallada gravíssima de la despesa social, que s'han incrementat les desigualtats. Vam aconseguir tenir un estat de benestar que aportava un cert equilibri. En què? En educació pública, en salut pública i en un sistema, doncs, que vetllava per l'autonomia personal i també per un sistema de pensions públics. I això era un valor afegit a la renda familiar que feia, doncs, compensar una mica. En el moment que aquest benestar es va retallant, evidentment, les desigualtats surten amb tota la seva cruesa. I què ha passat en aquest període de crisi? Doncs no només que es fan crues les desigualtats, sinó que s'han accelerat. Per tant, hem d'incidir molt en recuperar aquesta redistribució de la renda i en recuperar aquesta despesa pública, que jo diria que és inversió pública. Què ha passat més? Doncs que han aparegut noves pobreses, la pobresa energètica. L'habitatge és un problema gravíssim, no només gravíssim, sinó que crea una nova exclusió social. Què es pot fer des de l'Ajuntament? Donar dues respostes. Una, merament assistencialista. Dos, la segona, doncs, agafar el tema amb una estratègia per tal d'invertir, doncs, aquesta tendència. Com pensem que es pot fer això? No només generar ocupació, sinó generar una ocupació que permeti viure a les persones, evitar la precarització laboral, redistribuir la renda, que els treballadors socials treballin en el tractament social d'aquelles situacions que realment siguin mereixedores.
i la resta s'ha de saber compensar d'una altra manera, es tracta de recuperar els drets i continuar en el tractament de l'exclusió social. Per nosaltres us he dit que és molt important l'ocupació. Nosaltres pensem que la rehabilitació d'habitatges és fonamental. És fonamental que l'Ajuntament generi activitat econòmica des de l'àmbit social, produint més serveis socials. L'educació, fonamental, perquè hem de donar igualtat d'oportunitats educatives des del moment de néixer a tothom. Habitatge per tothom. Pisos buits, zero. Hem agafat propostes de la PA i hem dit sancions als pisos buits d'entitats financeres. Incentivar el lloguer, no només el lloguer social, el lloguer. Per tant, educació, habitatge, ocupació, exclusió social tractada com s'ha de tractar des de la xarxa de serveis socials i l'empobriment combatre'l amb polítiques actives d'ocupació i més justícia. El que volem, en definitiva, ara és recuperar la Barcelona serena, que ens permeti recuperar la feina, la igualtat d'oportunitats, que és allò que realment i l'únic que ens permet decidir sobre les nostres vides. Amb nosaltres, Maite Fandós, que és tinenta de l'alcalde de Qualitat de Vida, Igualtat i Esports, i que d'ella depenen àmbits i les regidories de serveis socials, igualtat, esport, salut, família, infància, usos del temps, immigració, dona, drets civils, gent gran, adolescència i joventut. És presidenta de l'Institut Municipal de Serveis Socials i regidora del Districte de Gràcia. Moltes gràcies. La veritat és que ens ha tocat governar aquesta ciutat en un moment difícil. El que han sigut polítiques d'austeritat des d'altres administracions, que d'alguna manera també ha provocat doncs que molta més gent anés al que era doncs, als nostres serveis socials. Ningú estem d'acord en fer només polítiques assistencialistes. A paral·lel, doncs, anar creant com fer-ho perquè, evidentment, fem polítiques més de prevenció. Evidentment, l'altra prioritat nostra ha sigut suport a les persones en situació de més vulnerabilitat. Tot això ho hem intentat fer d'una manera que és l'estil Barcelona, que és fer-ho conjuntament amb el tercer sector. En el tercer sector, amb el que nosaltres tenim la sort en aquesta ciutat, de tenir unes entitats que cada cop són més entitats que donen serveis, però que a més ho fem de forma conjunta amb l'Ajuntament de Barcelona. Una altra cosa que hem intentat fer és fer innovació social. Mirar de fer polítiques que mirin de com afrontar aquests reptes que tenim sense caure només en mirar el que fem avui, sinó mirar com canviem. Una altra cosa que per mi també és molt important, que no estem parlant de despesa social, sinó d'inversió social. I cada cop més també el sector social és un sector generador de riquesa. Tot això ho hem intentat fer, evidentment, d'una manera transversal, amb l'àrea d'ocupació i, evidentment, amb l'àrea d'habitatge d'una manera especial, a part de l'àrea d'educació. Nosaltres, aquest any, aquest mandat, hem augmentat el 43% a l'import de política social. I això ho hem fet com? Doncs com us deia, amb una estratègia compartida amb el tercer sector social. En aquesta mateixa línia amb el tercer sector hem treballat amb un tema que per nosaltres és important, que és no volem que la gent que ve als nostres centres de serveis socials vingui només a dir que els hi donem ajut. Per tant, hem fet una cosa que creiem que és molt important. Els centres de serveis socials no són només llocs on vas a demanar ajuts puntuals, sinó que també a partir de la relació amb el tercer sector i amb l'àrea d'ocupació, hem tirat endavant projectes que són projectes d'inserció laboral. Aquesta serà una línia de futur. Continua fent que la gent que arriba als centres de serveis socials pugui sortir doncs, amb una derivació cap al que és la inserció laboral. Amb una altra línia hem treballat amb el suport a les persones més vulnerables. En aquest moment hi ha menys persones dormint al carrer que quan no va arribar. El que és veritat, i això sí que ho vull dir, és que no és que hi hagi més persones que tinguin habitatge, sinó que hem creat més places de persones, és a distingir gent sense sostre amb gent sense llar. Ha significat, entre altres, crear un nou centre d'urgències i emergències socials que alhora doncs, ja té una dimensió metropolitana. Hem creat centres d'acolliment nocturn d'emergència. Hem creat nous centres d'allotjament familiar. Hem creat un nou projecte que es diu Housing First, que és que direct hi ha moltes persones que no volen anar-hi en els centres o que per la tipologia de les persones han d'anar directament en habitatges. Creiem que el Housing First és una manera d'innovació social que nosaltres creiem que hem d'anar en aquesta línia. Amb els temes de pobresa energètica, treballem en paral·lel. És a dir, per una banda, s'han donat suport a tots aquells ajuts que han arribat als nostres centres de serveis socials, que en paral·lel hem treballat amb les companyies perquè mentre no els hi tallin la llum ni cap servei. En temes de cobertura alimentària,
Hem dignificat el tema de la cobertura alimentària en el sentit que hem creat la targeta Barcelona Solidària, on les persones se'ls fa unes aportacions econòmiques a través d'una targeta de l'assistència o servei a la gent gran. Per nosaltres, la gent gran ha sigut absolutament prioritària. En aquest moment ja cobertura tothom que necessita l'assistència domiciliària en aquesta ciutat. L'atur ha donat un gir. Estem tornant a crear riquesa en la nostra ciutat. Va ser una ciutat en el món de referència també en temes de qualitat de vida. De seguir fent que Barcelona sigui la capital d'un país i que de ben segur això també estarà a favor dels ciutadans. Moltes gràcies a tothom. Segur que ens agradaria estar molta més estona perquè hi ha molts més temes. A ells segur que els agradaria poder explicar amb molt més detalls totes les seves propostes, però ja hem estat més de mitja hora del temps previst. Espero que hagi estat interessant per tots i moltes gràcies als organitzadors, moltes gràcies al públic que ha vingut, moltes gràcies als polítics que ens han acompanyat. Moltes gràcies.